Ainhoa Machí, que ja va estar allà la passada setmana i ara ens conta en directe com està l'estat d'ànim. Continuen passant els dies i el problema de l'aigua potable no es soluciona a Palma de Gandia. Bona vesprada, endavant, Ainhoa. Bona vesprada, Ximo, exacte. Nosaltres estàvem així dijous passat i avui mateix ens hem trobat a una situació pràcticament igual. Actualment no tenen aigua potable així a Palma de Gandia i el que ens han contat és que des de 2019 depenien de la xarxa d'aigua d'Ador, que és una localitat molt propera, i ara mateix, des d'aquest moment, després de presentar problemes de turbidesa, han començat a tornar a dependre d'este pou on nosaltres ens trobem. El pou de Sant Miquel, que és un pou privat molt proper a la localitat de Palma de Gandia, que ara mateixa no té tampoc aigua potable. L'aigua d'ací no és potable i no valdria per a cuinar, sols valdria per a la cisterna i per a dutxar-se. Des de l'Ajuntament de Palma de Gandia estan repartint garrafes d'aigua totes les setmanes, 4 dies per setmana, als seus veïns per a intentar abastir als 1.500 habitants d'esta localitat de Palma de Gandia. I nosaltres hem pogut parlar avui tant amb els veïns com amb els propietaris dels negocis locals per a que ens conten com està la situació.